I canviem de tema perquè avui hem conegut que dilluns passat la policia local de Sant Antoni va arrestar un home per colpejar-li i rompre-li el nas a una dependenta d'un supermercat al carrer Cervantes del mateix poble, en concret al carrer. La dona va ser traslladada a Can Misses mentre que l'agressor va fugir. Gràcies a les càmeres de seguretat, la policia el va aconseguir detenir, això sí, amb enfrontament incloït, ja que l'agressor va amenaçar els agents amb un ganivet i els va intentar agredir fins que finalment va ser reduït i detingut.